Mireu, intentaré ser breu perquè, com bé ha dit Manel, la cosa és que nosaltres expliquem, però després el més important és que fem una posada en comú. Aleshores, de tota manera, encara que intentaré ser breu, sí que he pensat que és important que conegueu un poc la història del nostre centre, de com ho hem fet, de com hem arribat. Perquè nosaltres actualment treballem per àmbits en primer i segon d'ESO, en l'àmbit científic i també en l'àmbit sociolingüístic, però a banda d'això treballem per projectes. Cada avaluació tenim un projecte, que ara us explicaré, però, clar, evidentment, això no ho hem fet d'un dia per a un altre i, per tant, us expliqué un poquet, molt breument, la història. Mireu, primer us explico el perquè de tot plegat, que és que en el curs 2012-13 els resultats acadèmics van ser nefastos, podríem dir nefastos, tot i que Francesc Ruiz, el meu company, em diu que no dones una imatge que el nostre centre és un dels pitjors, perquè el nostre centre és, com tots els centres, dins del que es deixa el panorama, tenint en compte els concertats i els privats i la gent que ve al públic, d'acord? Però sí que és veritat que vam arribar a un punt que els resultats acadèmics eren molt dolents, sobretot en primer i segon d'ESO, el clima de convivència era fatal, horrible, molt deteriorat i, per tant, era evident que hi havia una inadequació del sistema a les necessitats de l'alumnat. Com bé ha dit Manel, no és que tinguérem... Sí, potser tenim una part d'un alumnat que és més conflictiu, però com en tots els llocs, i evidentment havien de buscar una solució. I aleshores, què vam fer? Doncs va donar la casualitat també que en l'ordre del 46 del 2011 de 8 de juny, que era un ordre que parlava del pas entre la primària i la secundària, doncs ahir es possibilitava la integració d'assignatures i de continguts al primer cicle d'ESO. Basant-nos en això i després també en molts estudis, entre ells un que es va cridar sobretot l'atenció, que és Actuaciones de éxito en las escuelas europeas, que parlava de com les pràctiques organitzatives d'èxit sobretot es basaven en l'augment del temps d'aprenentatge de determinades matèries. És el que estava comentant abans Manel, que clar, tenir 13 caps diferents, cadascun d'un pare i una mare, que vol que faci les activitats o que vol que enfoques l'ensenyament d'una manera o d'una altra, doncs per a molta gent, inclòs nosaltres, si nosaltres fórem alumnes i ho hem viscut, doncs resulta difícil. Aleshores, l'equip directiu va proposar organitzar els grups de primer i segon d'ESO en els àmbits permesos per la llei, que era el científic i el sociolingüístic. Evidentment, va costar, finalment va ser aprovat pel claustre. Això va ser aprovat en el maig del 2013, aquell estiu va ser duret, perquè vam haver de... Clar, s'havia de posar a terme el que havíem decidit, i el que havíem decidit era que anàvem a fusionar en un principi en l'àmbit... Jo parlo sobretot de l'àmbit sociolingüístic perquè soc professora de valencià, encara que actualment no em definiria com a professora de valencià, perquè un dels canvis que promou això és que jo ara ja em considere professora d'àmbits. Perquè, evidentment, m'ha hagut d'especialitzar en altres temes que... en la manera com m'havien ensenyat a mi, evidentment havia perdut qualsevol noció de la prehistòria i de tot el que ha hagut de saber per a després poder transmetre en aquest primer d'ESO, i sobretot el que van quedar en un principi, que no treballàvem encara per projectes, sinó que simplement van fusionar l'assignatura de valencià i castellà, doncs durant aquell primer estiu previ a l'inici del treball per àmbits vam haver de, Natàlia Sebastià, que està per ahí, i jo i uns quants professors més, fer la fusió de valencià i de castellà per a la primera avaluació. A la primera avaluació vam preparar la segona avaluació i a la segona avaluació la tercera avaluació. Va ser així. I sobretot durant aquest any vam haver de formar-nos moltíssim, sobretot en el tema de les comunitats d'aprenentatge, i de les comunitats d'aprenentatge vam agafar les idees que ens van semblar més interessants. No totes, sobretot les que nosaltres pensàvem que eren adequades al nostre centre i al nostre àmbit. Entre les 3 idees més importants era el treball en grups interactius, les tertúlies literàries i l'ús de personal voluntari a l'aula. D'acord? Sobretot el que volíem fer és que els pares
vingueren a l'aula, no solament a la reunió, que ja no venen ni a la reunió d'inici, sinó que s'involucraren. Vam deixar que entraren els pares a l'aula i també veïnat, alumnat del pràcticum del màster de secundària. En aquell moment també va vindre gent de la Universitat de Pedagogia. Després la cosa vam anar refinant un poc perquè no tot funcionava. Evidentment, això és un assaig-error. I la cosa va quedar que en l'àmbit sociolingüístic, clar, de tenir 6 professors diferents, un de valencià, un de castellà, un de socials, la PT, les 2 hores de reforç, doncs ara passàvem a tenir un àmbit sociolingüístic de 9 hores en un professor titular que podia ser o de socials o de valencià i de castellà, perquè el professor de valencià i de castellà assumia valencià i castellà. D'acord? Que ja era un canvi, perquè clar, molta gent diu no, que jo soc de valencià i castellà no vaig adorar-ne, o al contrari. D'acord? I després, un canvi també molt significatiu és que el PT entrava a l'aula. Només en alguns casos puntuals el xiquet el treia fora, si és que no sabia si algun procediment no podia explicar-li-lo en el conjunt de la classe, però el que hem fet, i això és una cosa que sí que ha servit moltíssim, perquè avui en dia tenim xiquets amb dificultats aparents que no podrien seguir una classe normal, però que han sigut capaços de seguir el projecte i en les tertúlies de fer aportacions molt interessants, que clar, apartats fora de la classe, evidentment, no els podien fer. Això perquè fa a l'àmbit sociolingüístic, després en l'àmbit científic també, vam passar de tenir un professor de mate, de naturals, les 2 hores de reforç, del desdoblament, 5 professors diferents, a passar a tenir un professor de matemàtiques, un de naturals i un mestre de PT. Després, evidentment, teníem aquest repte, que volíem deixar de banda tots els llibres de text i fer el nostre propi material, perquè sí que és veritat que en determinades matèries vam observar que els llibres de text que hi havia al nostre abast no ens servien per al públic que nosaltres teníem, i aleshores vam pensar que anem a fer-los, no? I, evidentment, fer tot aquest material comportava també que els alumnes pogueren tenir accés a internet, que portaren una tauleta a classe, que treballaren actualment, per exemple, treballem a partir de tasques en els projectes i els xiquets entren al Classroom. Les primeres setmanes de primer d'ESO pràcticament dediquem 2 setmanes a ensenyar-los a entrar al correu electrònic, que des del correu electrònic accedisquen al Drive, a crear carpetes, a compartir carpetes, compartir documents, després ensenyar-los com entrar al Classroom. I després nosaltres tenim una intranet en el centre, ells tenen un calendari propi de cada curs i allí anem penjant-ho tot. Clar, resulta també molt fàcil perquè tenim un correu corporatiu, és molt fàcil dirigir-se, enviar un correu al professorat o al grup. El correu corporatiu està creat també per a grups determinats, per exemple, alumnes de primer ESO C, i envies un correu a tots seguits i ja està. Així teniu una imatge del que seria el correu, el Drive, el calendari. Una cosa molt important és que el que sí que hem fomentat moltíssim és que cada xiquet, cada alumne ha de tenir una funció. I hi ha un xiquet que té la funció d'actualitzar totes les dades del calendari, apuntar tot el que fem o el que s'ha de fer o la previsió, d'acord? Perquè sí que hem observat que donar-los una responsabilitat, per mínima que siga, això els fa sentir molt bé i no es veuen que és un mes, sinó... I així teniu un poc en què consisteix el treball per àmbits, sobretot la idea que teníem és que, clar, en 55 minuts ens donava temps a donar el temari i donar-lo d'aquella manera, perquè ja sabeu que els temaris són extensíssims i que no els acabem mai, i ja està. La diferència fonamental que he trobat jo de tindre una classe de 3 hores a tindre uns xiquets que estic 9 hores a la setmana, que això implica que estic tots els dies entre 2 i 3 hores, és que aquests xiquets jo podria definir-los cadascun molt bé, sé com són, què pensen, com treballen, on poden arribar. De l'altra manera, em resultava difícil. Amb l'ampliació del test de treball, sobretot, una cosa que ha favorit, ja parlo només sols de l'alumnat, sinó també del professorat, per exemple, a mi m'ha servit moltíssim
també és veritat que he tingut molta sort amb la meva companya de treball. La professora que m'acompanya de socials m'ha ensenyat moltíssimes coses que jo no sabia i que he hagut d'aprendre per posar-les també en pràctica en un altre grup, que jo soc... Hi ha un professor sempre titular i un altre que és d'acompanyament, d'acord? I no solament això, sinó també la manera d'ensenyar la metodologia. Per exemple, jo soc molt negativa, vull dir, que veig més les coses negatives que no les positives, i ella, per exemple, m'ha ajudat a veure que s'ha de reforçar moltíssim. Encara que em sembla una tonteria el que acaben de fer, doncs s'ha de dir, ostres, que bé ho heu fet, perquè clar... I aquestes coses s'aprenen treballant amb una altra persona. Perquè, clar, estem molt posats a treballar individualment i jo comprenc que al principi costa moltíssim i que molta gent té por i molta gent no vol i refusa aquesta idea, però jo dic des de la meva experiència que és superpositiva perquè, és veritat, és una altra visió des de la classe. Com havíem dit, hi ha una inclusió dels alumnes amb necessitats educatives especials, sempre que es puga, en la majoria de casos sempre es pot, i després, sobretot, que es treballa en grups, l'aprenentatge és cooperatiu, hi ha una ajuda entre iguals, sempre acaben descobrint, els costa, però es costa a tots, el tema del treball en grup, però acaben descobrint que este xiquet, que igual, no, és que ell això no sap fer-ho, no sap fer això, però sap fer altres coses, d'acord? És una cosa que els costa, però finalment jo crec que al final de curs ho acaben captant. I després, l'organització de l'alumnat, sobretot el que fem és, depèn del número de gent que tinguem, però més o menys entre 4 i 5 alumnes, 4 és el número ideal, i aquest grup, que funciona com a grup i que fa el treball en grup per al tema del projecte, té tasques individuals, però també té tasques grupals. Què implica això? Que si jo individualment no vull fer la meva tasca, molt bé, no la faig i ja està. Però si en el grup en necessiten i sense la meva tasca no podem passar a la següent, doncs he de fer un esforç. Això ha suposat, per exemple, en primer d'ESO, que tenim un nivell molt alt d'absentistes, que alguns que habitualment no venien han vingut perquè els companys li han dit és que mira, si tu no fas això, després nosaltres no va comptar-nos per la nota, etc. D'acord? I aleshores, ahir s'ha salvat una part de gent que segurament no haurà acabat l'ESO i haver acabat com haver acabat. Doncs en l'organització de l'alumnat intentem sempre posar un coordinador, una persona que és el relacions públiques, que és el que determina el que es parla en el grup i el que es posa a la resta, un secretari, que és el que ha d'anotar i supervisar el treball del grup per comprovar que tot el món ha fet la seva tasca, i després un responsable del material. Val a dir que és veritat que les aules al llarg de 6 cursos les tenim molt ben dotades perquè hi ha un wifi que funciona, tot el món pot accedir al Classroom, hem permès que els alumnes que no tinguen tauleta porten el mòbil, no sé si error o no, perquè moltes vegades, però intentem sempre estar pendent que estiguem mirant el Classroom, que estiguem mirant la tasca i que no estiguem mirant el que on hagin de mirar. I després, sí que és veritat que això va costar moltíssim al principi, tot i que nosaltres també en la transició de primària i secundària, el coordinador d'ESO, que és Francesc Ruiz, ell s'encarrega de pare per pare que entra a l'institut, parlar en ells individualment, explicar-los com és el treball per àmbits, com anem a funcionar, que la tauleta és imprescindible, etc. Vull dir que venen ja individualment tot ben explicat. Després, mireu, primer vam començar amb això que vos he dit, àmbit sociolingüístic i àmbit científic, solament amb la fusió de valencià i castellà, socials per una altra banda, vam estar així 3 cursos, però la cosa no ens acabava de quadrar i aleshores vam dir, doncs ara anem a provar a treballar a partir de l'assignatura de socials i a partir de l'assignatura de socials el que farem serà donar valencià i castellà. I això com es fa? Doncs es fa com podem, però es fa. Per exemple, nosaltres el que fem sempre és, a partir del temari de socials, expliquem els continguts i què han de fer? Un text, la percepció que tenen ells és que no donen valencià i castellà, i això és molt positiu.
Perquè si per a ells no donen valencià i castellà vol dir que no estan fent les activitats reglades que feien sempre i que al final no sabien mai ni el tema de la diètesi ni de l'apostrofàcia, que hi ha coses que no sabem per què, suposo que tindrà alguna explicació, que fins a cert punt no sap. I fins i tot hi ha gent que de major tampoc no sap ni posar diètesi i no passa absolutament res. Per tant, sí que ens hem adonat que hi ha certs punts que els donem, perquè entren en el currículum, però que tampoc no fa falta estar matxacant-los perquè ja els aprendran si no. Més val que aprenguen. Jo pensava ara, quan estava preparant-me l'exposició, dic, mira, un xiquet de primer d'ESO d'este curs que acabem de fer sabria fer una exposició. Sabria fer l'exposició que estic fent jo ara i segurament igual la faria millor que jo. Perquè, per exemple, el projecte de la primera avaluació es tractava de comparar el seu barri. Van fer un estudi del districte i del barri de la ciutat, del barri on viuen ells, on està l'institut, i l'havien de comparar amb un barri d'una ciutat que les giren ells de l'hemisferi sud. El projecte consistia en que després de fer aquest treball havien de fer una exposició oral i això implica, tot i que ells pensen que no donen ni valencià ni castellà, saber les tècniques de l'exposició oral, d'acord? Saber parlar en públic, escriure un text formal, d'acord? Que dius, ostres, per a un xiquet de primer d'ESO, i després exposar-se a un públic, perquè tot això és una exposició oral en públic, amb pares, iaios i qui vulgui, perquè convidem a tot el que vulgui vindre. La sensació que tenim, o que penso jo, és que per primera vegada, des de feia molt de temps, l'educació, en aquest sentit, té un valor. Perquè els xiquets, el dia que anaven a exposar, estaven expectants, nerviosos. Alguns fins i tot van vindre supermudats, perquè pensaven que això era molt important. Fins i tot tenim gran part de comunitat gitana, algunes famílies gitanes van treure els xiquets menuts de primària, els germans menuts, per a que vingueren a veure l'exposició. Perquè, clar, l'exposició era molt important. D'acord? I aleshores, en aquest sentit, sí que el que hem observat és que es dona un valor a l'educació. Evidentment, el projecte arriba com arriba a algun públic, és a dir, alguns treballen mínimament, altres es fan especialistes en el tema, altres els sorprenen i uns altres doncs, van a mínims i ja està, però com sempre. D'acord? I sobretot, el tema del projecte, que a ells al principi, clar, imagineu-vos, un xiquet de primer d'ESO, anem a treballar per àmbits, no hi haurà, perquè al principi sí que ells comencen, ai, però ara què toca? Ara toca valencià, ara toca socials? No, ja no n'hi ha social, ja no n'hi ha valencià, ja no n'hi ha castellà, ara treballem en àmbits sociolingüístics. Clar, això costa un poquet, després el tema del projecte també costa una mica d'entrar, però sí que és veritat que quan tu els expliques, no, però mireu, al final de l'avaluació, la primera avaluació va ser aquest projecte, el que vos acaba de contar, de comparar els dos barris, la segona avaluació, que és el que ara vos explicaré, van fer un museu de l'evolució, des de prehistòria i les primeres civilitzacions, i després, a la tercera avaluació, van crear una obra de teatre a partir del temari que havien donat de Roma i Grècia. D'acord? Per tant, jo crec que podem estar molt satisfets perquè al final van fer d'actors, van exposar, van crear un museu, vull dir, què més es poden demanar? Evidentment, jo crec que el que us comentava abans, jo he hagut d'estudiar-me tota la part de socials perquè no me recordava absolutament de res, jo el que sí que pense és que aquests xiquets de primer d'ESO com a mínim recordaran el museu que van fer, tots els objectes que van fer. Em diu Manel que s'acaba el temps? No passa res. Mire, vos poso algunes fotografies del museu que van fer. Així està explicat, si no després en el test de preguntes vos explique més o menys com van fer el museu, d'acord? Així tenim algunes imatges. El que van fer van ser, cada grup va crear panels explicatius del tema que es va tocar. Després, aquests panels explicatius tenien un codi QR que el portava a un vídeo que ells havien gravat, fins i tot alguns alumnes van fer música especial per al vídeo, que era una ampliació, per exemple, en aquest cas, l'art moble. Mireu així que van fer una Venus de Willendorf, que la van elaborar ells, perquè també van tindre la sort de tindre una voluntària que sabia moltíssim del tema, que havia treballat en el tema de les arts, i aleshores ella es va ajudar a fer tot el material
relatiu, mireu, així tenim absolutament de tot, coves, utensilis de l'època, etc. Vam anar al Museu de Prehistòria prèviament, vam conèixer, vam treballar en documentals reals no adaptats, que això també és una cosa que tenim molt clara, que no anem a adaptar-los res, perquè ells són capaços. O al principi es costava i ara veuen un documental i l'entenen perfectament. I és una manera d'entrar-los directament al material. I vos dic que hi ha alguns xiquets que són especialistes en la vida de Lucy, per exemple, o són especialistes en un moment determinat. I així tenim una imatge perquè fins i tot per al dia de la inauguració del museu es va crear en un grup de primer d'ESO de música, van crear un himne per a la inauguració del dia del museu. D'acord? Si tenim a la directora dirigint-los. Que van crear música i lletra, no, Maria José? Música i lletra com la van crear els xiquets. I això és tot perquè no tenim més temps a res.